L'Ajuntament posa en marxa un nou servei per a adolescents i per a les seves famílies amb l'objectiu de crear un punt de referència on s'hi puguin adreçar. Gràcies a aquest servei, les persones que ho vulguin podran trobar assessorament i orientació sobre estudis, lleure, salut o atenció psicopedagògica. Així mateix podran ser derivats als serveis específics que els professionals creguin necessaris. Aquest projecte suposa la creació de dos tipus de centres. El primer són els centres per a adolescents pròpiament, anomenats Aquí t'escoltem, on els joves disposen d'un espai d'escolta activa i on se'ls oferirà informació i orientació. Des del mes de maig, l'Espai Jove Garcilaso ja ha comptat amb aquest servei en forma de prova pilot i ha atès 27 adolescents en relació a temes tan diversos com les sortides laborals o el suport psicològic. Es preveu afegir dos centres més al 2014 i un més cada any fins al 2017 en diferents equipaments juvenils de la ciutat. Creiem que és un servei que era necessari. Aquesta franja adolescent doncs, fins al moment no havia quedat coberta d'una forma referenciada o d'una forma suficientment explícita. I per tant, doncs, en aquest sentit, creiem que hem tingut una bona voluntat. D'altra banda, es crearà un centre per a famílies amb fills adolescents a la Sedeta, on també podran accedir els joves per iniciativa pròpia i que ha de servir per donar visibilitat i coordinar els recursos i serveis ja existents. Comptarà amb un equip format per a educadors i psicòlegs que donaran una atenció integral i entrarà en funcionament a mitjans del 2015. El que volem és facilitar i acompanyar doncs, els pares i mares en aquesta etapa, proposant-los eines i habilitats per poder-la viure d'una forma positiva i acostar-los a tots aquells serveis i recursos que ja existeixen a la xarxa i que estan a l'abast de les famílies i també dels mateixos adolescents. El nou servei a l'adolescència atendrà joves d'entre 12 i 20 anys i es coordinarà amb la resta de serveis municipals, així com amb altres administracions i entitats per abordar el treball amb els adolescents i les seves famílies de manera transversal.